l'estiu obre la FAM Lectora. I malgrat que l'oferta lúdica LGTB és àmplia, des d'IDEMTV hem volgut ampliar les recomanacions de lectures específiques per a les vacances que la majoria podreu gaudir. Hem demanat escriptores de referència com Isabel Frank, Sílvia Bell i Prado Velázquez i a diferents representants d'entitats LGTB com Eugeni Rodríguez, Montse Mota, Joaquim Roqueta, Emilio Ruiz i Sònia López que ens facin algunes recomanacions, les que tot seguit us oferim. Aquest estiu m'agradaria recomanar dos llibres que em semblen molt, molt interessants. Un és aquest de Janet Winterson, ¿Por qué ser feliz cuando puedes ser normal? Aquesta és la frase que li diu la seva mare quan ella li explica que està enamorada d'una altra dona i que a més és feliç. La mare li diu, bueno, però ¿para qué ser feliz si puedes ser normal? Molt interessant, sobretot, si heu llegit el ja clàssic Fruta prohibida, que també és de caràcter autobiogràfic i que és molt curiós veure el plantejament de Winterson, sembla que són com 30 anys després d'aquell primer llibre, on també explica amb molta més ficció que en aquest la seva pròpia història. Ja sabeu que és filla adoptiva, en fi, molt, molt d'una família religiosa molt tancada, en fi, molt, molt, molt interessant i sempre molt interessant llegir la forma que té Winterson de plantejar les històries. El segon que m'agradaria també recomanar és aquest Middlesex, de Jeffrey Eugenides. És una història sobre un personatge intersexual. Jo la veritat és que quan vaig veure tantes pàgines d'intersexualitat vaig tenir una miqueta de por, però no, no, està plantejat com una història literària molt, molt sòlida. Un dels llibres que m'ha impactat més en la meva vida va ser L'hombre que s'enamoró de la luna, del Thomas Spanbauer, que d'alguna forma em va canviar el paradigma que tenia sobre la sexualitat, no? Una sexualitat màgica, una sexualitat que pot transformar, que pot canviar la societat. Realment una lectura molt apropiada per l'estiu i un viatge realment molt, molt interessant, intens i plaent. I una altra, una mica diferent, més de teoria, és L'orgull és nostre, que vam fer la gent de Diagonal, i és una mica un repàs del moviment LGTB a nivell estatal. Jo crec que també és una bona lectura doncs, per repassar quins han estat els moments més importants del moviment LGTB a Catalunya i a l'estat espanyol. Jo recomano un llibre que en realitat és un còmic, un llibre de còmic, que es diu Strangers in Paradise. Són 7 volums i l'autor és el Terry Moore. El recomano perquè bueno, a l'estiu sempre ve de gust llegir alguna cosa més lleugereta i és una història que té parts molt divertides, té parts una mica més serioses, és una història de vida de dues dones que es van retrobant en diferents etapes de la seva vida i bueno, doncs tenen unes quantes històries. I aquest és un llibre doncs, que s'està emmarcat en la caiguda del règim comunista a Polònia i parla d'una noia de 15 anys que emigra de la ciutat, del camp cap a la ciutat amb la seva família, que són 6 membres, que vivien en un entorn rural, amb barracons, i arriben a una ciutat minera que per ella doncs, és com la gran metròpoli. Però està fora de context. Llavors ella quan arriba a l'escola li fan doncs, la tracten malament, se'n riuen d'ella, i troba recolzament doncs, moral amb dues noies. Una d'elles doncs, és amb qui establa una relació d'amistat gairebé d'amor i una altra doncs, que li farà descobrir doncs, totes les morbositats i, com es diu, i potencialitats del sexe. En primer lloc, una novel·la gràfica, que és Fan Home, de l'Alison Bechdel. És molt divertida, d'alguna manera també és una mica tràgica, però és autobiogràfica i per tant em sembla molt interessant la història d'una noia, com viu el descobriment de la seva sexualitat i també doncs, la relació doncs, amb el seu pare, no? I tota la història de la família, una família americana. No? Després també un conte, que penso que també és molt interessant, per la canalla, que parla del VIH. És un conte que es diu Fem volar estels, de Lauren Schimmel, i que en aquest sentit parla de la història d'un nen, del Jordi, que d'alguna manera té una tieta que té el VIH i d'alguna manera va descobrint i perdent la por doncs, cap al que significa doncs, el VIH. Te voy a recomendar dos. Uno del año 2005 de J. O'Neill que se llama Nadan dos chicos, que es una historia muy, muy bonita, aunque es un libro
cuando lo muy gordo, pero que te engancha de tal forma que enseguida te lo... Porque es la relación de dos chavales en la Irlanda de 1916, cuando estaban en guerra con Inglaterra, y uno de ellos no sabe nadar y el otro le enseña a nadar en una playa de donde van los hombres a nadar, y al final aprende a nadar y atraviesan la bahía y conquistan el faro, y entonces, y mientras tanto va surgiendo una relación amorosa entre los dos chavales, y es realmente te engancha y tal, ¿no? Y el segundo libro es el del Lluís Llach, Memoria de un Suís Pintat, que realmente también, aunque no es tan gordo como el otro, pues también es del 1920 en Barcelona, en la Barceloneta, en la época de la República. Entonces explica la historia de los pescadores de la Barcelona, de cuatro adolescentes, cuatro niños, y bueno, que dos chicos y dos chicas, y que entre ellos hace una amistad y algunas relaciones amorosas. Aquest any em quedo amb el primer caso de Kate Maynes, de Clara Asunción García. És un llibre que té una mica de tot. És un estil molt desenfadat, divertit, és molt lleuger, amb una protagonista de sastrillo, entranyable, molt divertida, amb un sentit de l'humor molt fi, i a més és molt, molt imbècil. És un llibre que, si no el coneixeu, us recomano. Una es Desconocidas y Fascinantes y la otra Tierra del Sol. Desconocidas y Fascinantes está en la talla de dos editoras, Isabel Frank y Thais Morales, y está fet por diferentes autoras. Narra diferentes microbiografías, 63 en concreto, i ens parla de la invisibilitat de la dona lesbiana arrel del món, no només parla del món occidental, amb la qual també s'agraeix, i sobretot és una crítica amb aquesta societat que ens obliga a ser heterosexual. Després tenim la segona lectura, que és Tierra del Sol, que és la primera novel·la de l'autora Prado Velázquez, i és una novel·la d'aventura, d'acció, ens narra com amb el País de Mèxic, amb l'any 92, ens narra com una sicària, amb els seus remordiments de totes les accions dolentes que ha fet, que l'han fet un antisocial i una dona violenta, com arriba a fer la seva transformació personal i arriba a estimar amb una altra dona, i ens parla també, o sigui, d'una forma molt natural de l'homosexualitat.